Agrair a Carles Montaner, que serà la persona que ens donarà la xerrada avui, sobre la veritat sobre les retallades en sanitat. Carles Montaner, perquè les persones que no el conegueu, és professor d'una escola de salut pública de la Universitat de Toronto. Col·labora també a la Universitat Pompeu Fabra. Ha publicat diferents articles i treballs sobre la importància dels problemes socials i econòmics i laborals en l'àmbit de la salut, i penso que ens aclarirà i ens posarà llum a moltes de les preguntes i dels raonaments que ens estem fent ara. Sense més a dir, i després esperant que el debat que s'organitzi sigui el més profitós per tothom. Gràcies, i Carles Montaner, sisplau, quan puguis. Gràcies. Moltes gràcies. És un plaer estar aquí aquesta nit amb vostès. Els hi dono les gràcies a la Comissió de Salut per la seva invitació, i em fa molt de gust estar en el Poble Nou, on de fet hi visc ara, i el mateix la meva mare. Doncs soc de la barriada, com qui diu. La xerrada que donaré avui tindrà unes quantes parts que espero que siguin coherents. Una, miro una mica en la justificació sobre les retallades, incloses les de salut, que s'estan fent ara al nostre país, i després donaré una mica d'evidència sobre els efectes de la privatització a l'assistència sanitària i de les seves polítiques, sobretot des dels Estats Units, on he viscut uns quants anys i on aquest tipus de recerca s'ha fet des de fa 30-40 anys, no? Perquè han tingut, diguem-ne, aquest problema, per dir-ho així, des de fa molt temps. Com sabem, és el país que no té un sistema de salut universal o d'accés universal entre els països rics, no? O de la OECD, el Club dels Països Rics, no? En aquest sentit, mostra un exemple d'on, cap a on anem o que podem esperar. Després faré una mica d'uns anàlisis de l'aspecte filosòfic respecte a la salut, d'unes declaracions del conseller de Salut, en el qual s'arriba a parlar del meu camp de recerca, els determinants socials de salut, oi? I miraré alguns mites sobre la salut pública que crec que s'han fet, i finalment acabaré per el que se sap que en aquest moment són els efectes en la salut de la crisi, oi? De la recessió del 2009. Comencem, aviam, sabem si les retallades són necessàries. En principi hauríem de pensar que les retallades estan fetes per reduir el que ja a Espanya és un feble estat del benestar, no? I llavors, què entenem com ha estat el benestar? Aquí em nutreixo molt de les idees del treball de l'Observatori Social del doctor Navarro, de la Pompeu, no? Són les intervencions de l'Estat que es dediquen a millorar el benestar de la ciutadania i que, per tant, no estan dins de les relacions de mercat, no? Aquestes intervenen les transferències socials com pensions i ajuda a la família, serveis públics com educació, salut, vivenda, i el que no se sap moltes vegades és que també s'inclouen dins d'aquest concepte d'estat de benestar les normes de protecció al consumidor, protecció del treballador i el resident, per exemple, de salut ambiental. Finalment, hi ha dues àrees importants de l'estat de benestar que tampoc normalment se'n parla tant, que és les polítiques de mercat laboral actives per crear treball quan el mercat privat no el crea, i també les qüestions d'equitat, per exemple, de gènere o fins i tot de classe social. Per exemple, ara a Brasil, una de les polítiques de Lula, un govern, diguem-ne, socialdemòcrata light, per dir-ho així, tenia mesures de reducció de les desigualtats educatives que ajuden en els estudiants d'origen de classe treballadora, per dir-ho així, i també a les minories racials discriminades. Com sabem si a Espanya hi ha una gran despesa de salut, com se'ns diu, no? un excés de gast o de despeses en el camp de l'estat del benestar? Es pot mirar la proporció com el producte interior brut, que és una mesura d'ingressos del país,
i també el gas per habitant. En aquest sentit, hi ha altres indicadors que també veurem breument. Veiem que la població espanyola que està en el sector públic és de les més baixes d'Europa. Em sembla que només hi ha Portugal i Grècia al darrere. I comparada amb països com Suècia, és molt més baixa, on el 25% de la gent treballa en el sector públic, i en Espanya estem per sota del 10, i en salut estem en el 2, mentre països com Dinamarca estarien cap al 13, per exemple, oi? Aleshores veiem que no és que hi hagi un excés d'inversió en el sector públic, sinó més al contrari, si ens comparem a països del mateix nivell que l'espanyol, com serien la EU15, oi? Aquí tenim el gast públic sanitari com a proporció dels ingressos del país, i veiem que en el 2006 era el 5%, ara ha pujat una mica, el vaig llegir fa poc, el 6,5, però a la EU és més alt, no? Del 6% al 7,3. Aleshores, veiem que hi ha un dèficit. En lloc de gastar més i de ser un país més gastador, que no s'ho pot permetre, per dir-ho així, tenim un dèficit que portem ja des de fa molt temps, no? També estem a la cua d'Europa en aquest sentit. Aquí tenim el gast per habitant amb unitats de poder de compra que els iguala a través dels països, i veiem que Espanya és dels països més baixos, oi? De la EU, aquí el 2006. I també recentment estem al número 19, amb les dades del 2009. No? I aquí veiem que, bueno, de tots aquests països que estan llistats, jo crec que és el més baix. L'argument segueix sent el mateix. Espanya està al darrere, comparat amb altres països, d'una riquesa semblant, amb la proporció de diners, la proporció de treballadors i el gas per habitant que es destina a la salut pública i també al gas, a la despesa social en general, oi? Aquí també es veu unes dades del 2006 que segurament es podrien posar al dia, però la situació espanyola no canvia, també està a la cua, això els hi puc assegurar, no? Just darrere de Grècia i Portugal. Una qüestió curiosa de la despesa sanitària catalana és que espanyola, que està molt destinada a la farmàcia. O sigui, per exemple, si mirem les dades del 2006 i tenim en compte que el 20% del sanitari, del despesa sanitària, és en farmàcia, el que ens queda és encara un nivell més baix quan traiem el despesa sanitària comparada amb els altres països. Passem del 5,7 al 4,5. Aquí m'agradaria que miressin només les dues línies que estan, vaja, la columna de la dreta, que està en groc, oi? Aquest 93 i el 77. I més avall, el 94 i el 79, que són les xifres actuals del 2006 i el 2009, respectivament. Això el que ens diu és que nosaltres no som un país pobre. O sigui, tenim el 93 de la mitja europea. Diguem-ne, si Europa la mitja és 100%, nosaltres tenim el 93 o el 94 ara, en concret, no? Les dades del 2009. Però ens gastem molt menys en sanitat del que ens correspon. Només gastem el 77, o ara en concret el 79. És a dir, ens gastem menys del que ens correspon pel nostre nivell d'ingressos del país. No al contrari, que és el que ens diuen constantment. En fi, si volen més, els recomano que mirin les dades de l'Observatori, de l'OECD, de l'Eurostat, etc. La conclusió és que no hi ha una justificació forta per les retallades, i que obeeixen a una voluntat més aviat política, no? Passaré al segon punt, que és més el punt que m'agradaria centrar-me, no? Que són els efectes de la privatització, perquè clar, aquí, com que és realment és un fenomen en general nou, no hi ha dades i experiència que ens pugui dir si això de fet serà millor o pitjor. L'argument de que una tecnologia superior al sistema privat, més eficiència, es podria defensar. Ara bé, ja sabem que els Estats Units, per exemple, és el país que gasta més en el seu PIB en salut, que és em sembla que és el 16,7%,
i en canvi és dels que té els pitjors resultats i la gent, el 70%, estan molt, molt, donen ratings molt desfavorables, no? No estan gens contents, oi? Ara bé, hi ha moltes aquí, moltes dades que mostren diferents efectes de la privatització i de polítiques privatitzadores, no? Espanya ja és el país que té la proporció de despesa privada més alta d'Europa, amb el 28,4%, i el 71,6% públic és el més baix. O sigui, ja anem cap a aquesta direcció des de fa un temps. Perquè és una cosa que es podria, bueno, discutir per raons històriques, clar. El que jo els voldria dir és que l'experiència d'un lloc com els Estats Units, de la privatització, és que exagera les desigualtats a la població, oi? I que perjudica bàsicament a les classes treballadores. Què vull dir per classes treballadores? Vull dir les classes socials de persones que treballen per altri o que tenen estudis de nivell baix i que no tenen una funció de gerència dins dels llocs de treball on estan, no? Bàsicament, això seria el 70, 60, 70% de la població cau dins d'aquesta definició de classes treballadores. I aquí correlaciona molt clarament, aquí es pot veure la tesi del meu company Joan Benach, ho va mostrar fa uns anys, correlaciona molt bé aquesta classe social amb l'utilització pública o privada, que de fet no està tan justificada de forma racional, perquè com veiem la qualitat no és millor, però clar, té uns aspectes com hotelers, d'espera, que a la gent li agrada, no? És una qüestió curiosa aquesta, no? De que tot i que no està ben, no està demostrat que sigui millor, continua traient una proporció de persones de classe mitja alta i alta. Ara bé, si s'hi fixen vostès, veuran que a l'hora de la veritat, quan tenen que anar per una intervenció que és difícil, van a la pública. I s'han inventat un nou sistema, clar, com que la privada no pot competir amb la pública, que té molts més recursos, millor formació i més alta tecnologia, el que fan ara és concerten a la pública perquè puguin tenir privilegis dins de la pública. No tenen una clínica privada com la Quirón molt. El que volen ara és fagocitar la pública, que la paguem entre tots. L'evidència, sobretot, dels estudis americans, i jo els hi mostraré només alguns, no? Però hi ha molt més, ja els dic, 40 anys de recerca, bàsicament, és que els hospitals públics tenen una millor resultats que els privats als Estats Units. Aquest és un treball del Archives of Internal Medicine, una revista en la qual és difícil de publicar, vol dir que té una revisió dura de tipus tècnic. I aquí es veu, sobretot si veuen a les columnes de la dreta, que els hospitals for profit, és a dir, els que tenen con afán de lucro, com es diria en castellà, tenen el pitjor resultat, no? Privats, per dir-ho així, que són aquí els grocs i els blaus, són els privats. I els verds són el VA, que és un sistema públic, de fet, com si fos universal públic només per la gent que ha estat en l'exèrcit americà, no? Aleshores, també coronary heart failure seria el del mig, no? Malaltia coronària. Llavors, això és un compost de mesures de qualitat, no?, en aquest estudi. Ara veurem un altre exemple. La mortalitat en els hospitals privats més alta, que això tampoc és únic, però aquí tenen el JAMA, una revista molt famosa també, en el que es mostra un resum, una cosa que se'n diu meta-anàlisis de mortalitat dels pacients amb hemodiàlisi, no? A la dreta veuen tots els casos en el qual la gent es mor més en el sector privat que en el públic, i a l'esquerra al revés, no? On es mor més en el públic. Com veuen, és bastant consistent que la mortalitat és més alta en els hospitals privats. Ja els dic, això no és únic, els hi faig una selecció genèrica, no? També aquí, en el New England Journal of Medicine,
en el 2008, que se suposa que és el journal més difícil, es mostra que la pitjor qualitat es troba en els hospitals privats, on hi ha les tasses d'infermeres més baixes. Aquí veiem uns ratings de qualitat, no? A la dreta i a l'esquerra. A l'esquerra veiem els primers dos columnes, són els privats, i el del mig és el non-for-profit, és privat però sense afany de lucre. I a la dreta tenim els diferents, les diferents proporcions de metges i pacients, perdó, de metges i malalts. No? A la dreta, on hi ha més satisfacció, és on hi ha més infermeres per pacient. I com veuen aquí a l'esquerra, que els hospitals públics la satisfacció és més alta, la satisfacció és més alta en els hospitals públics que en els privats. Aleshores, aquí tenim un altre element que se'n parla molt, que és el copagament. Un estudi de l'any passat en el New England Journal of Medicine, també el lloc on se suposa van els millors estudis de científics aplicats en el món de la medicina, veiem com a l'esquerra hi ha una disminució del 20% quasi de visites degut al copagament. I a la dreta hi ha un augment dels dies d'estada a l'hospital, és a dir, el que s'estalvien per un costat perquè la gent no va al metge, després han de pagar més perquè va al metge quan ja estan més malalts, no? I llavors hi estan més dies. Ara bé, hi ha un element d'equitat en aquí que veurem en un moment. Aquí tenim un altre exemple amb un estudi molt famós, que és el Rand Corporation de Califòrnia, que va fer uns assajos en els anys 80 per estudiar l'efecte dels copagaments. I aquí veu com el copagament alt, que està a la dreta, no? hi ha un rànquing de copagament de l'esquerra on no n'hi ha, a la dreta que és alt i un nivell mig a les columnes intermitges per nens de 0 a 4 anys i de 5 a 13. Aleshores veiem que si els nens no hi ha copagament, els de 5 a 13 anys no van al metge un 15% de les visites. Ara bé, si hi ha un copagament alt, el 32 es doble la proporció que no van al metge, no? Aleshores, clar, això és una qüestió d'equitat, perquè els nens, com les criatures, no són culpables de res del pas de la seva salut. I també està estudiat moltes vegades que el copagament afecta, lògicament, a la gent que té menys recursos. Són ells els que no hi van primer, no? Perquè els hi afecta més a la seva butxaca, no? Aleshores, jo els diria, i aquesta no és una idea particularment subjectiva meva, crec que hi ha prou evidència, allà on s'ha estudiat repetidament la privatització dels serveis de salut tendeix a la polarització social i és més cara, i a llarg terme és més cara, i la realitat és que té menys qualitat que la pública. Normalment la pública es pot permetre més amb tecnologia, amb preparació de metges, no?